Benvinguts a Llíria, capital del Camp de Túria. Una ciutat de tradicions arrelades i d'esplendorós passat. Però a banda de ser capital de la música, Llíria té un excepcional patrimoni històric-cultural i una gran tradició gastronòmica. Per això passa a ser objectiu prioritari per a Chequebot. Ja saben, agricultura més cultura igual a gastronomia, la nostra especialitat. Si visitem Llíria, seria un crim no tastar els pastissers de moniato, els congrés d'oli i anís per Sant Miquel o els besers de Núvia. Però també seria imperdonable no apropar-nos a la taula de Llíria, un dels llocs on millor es traten els productes que dona el Camp de Túria en cada estació de l'any. I ara ho comprovarem en un arròs de colom amb bolets. El nucli urbà de Llíria està configurat sobre 4 tossals. El tossal de Sant Miquel, on està el monestir i el jaciment ibèric de l'antiga Edeta, el de Santa Bàrbara, coronat per les restes de l'ermita, el tossal de la Sang, on s'assenta l'antiga ciutat medieval, i el de la Torreta, cim que mira a la ciutat i on hi havia una torre de guaita. L'antiga ciutat romana i la ciutat moderna s'entremesclen amb l'horta vella a la zona del Pla, una horta que continua sent privilegiada i que ofereix gran varietat de productes. Hi ha multitud de varietats, igual que altres articles, però destacar per nosaltres aquesta classe de varietat, la redona, perquè és la que és millor per a torrar, que és quan més se consumeix així. A partir de principis d'octubre és quan es comença a entrar ja al mercat. Hasta sobre abril, finals d'abril, és quan deixa d'haver fins que s'acaben. A mi m'agrada molt, sobretot torradet al forn. A mi per fer bunyols i torrar. Normalment, així en la zona s'utilitza més com a dolç. S'obre la carabassa per la meitat, com veu així, es du al forn i després se consumeix en una cullereta. Tan freda o se pot consumir calenteta, com vulguis. Avui visitem el restaurant La Taula de Llíria, a Llíria. Ja hem arribat a la taula de Llíria, monem dins. Una de les especialitats de la taula de Llíria és la de recuperar receptes dels nostres avantpassats. Es actualitza com l'arròs amb boniato, espinacs i castanyes. I comprovar com s'alimentaven també els bandolers fugitius en un arròs dels roders. A més, Juan Gorrea, l'amo i senyor de tot això, va ser pastisser abans que cuiner. Lo que no sabem si és que també és caçador, perquè en esta taula els postres i les carns de caça es troben més còmodes que en cap altra. Joan, com estàs? Molt bé, Joan. M'alegre de veure't. Veig que avui t'has preparat per fer-nos un arròs de colom en bolets, que són els boletos de Douglas. Però també veig que vas a donar-li un toc molt valencià en la carabassa. Sí, bueno, això és un arròs ja de la tardor i de l'hivern, però jo sempre m'agrada utilitzar els productes autòctons, els valencians i llirians en aquest cas. La carabassa és un dels aliments tradicionals de Llíria i després també vaig utilitzar el que és el garrofó o el batxocó tendre, que l'ha pelat i li ha llevat fins la pelleta de fora i l'anem a utilitzar com a verdura, no com a llegum. El primer que anem a fer va ser aprendre a calfar el que és el perol i anem a utilitzar un bon oli d'oliva verge de la comunitat. I a continuació, el que anem a fer va ser aprendre a salar el que és el pitxó. A mi m'agrada molt utilitzar una sal marina, Maldon, i un viatge ho tinguem ja salat, anem a aprendre a sofregir. Bé, això m'ho vaig a reservar però quan ja estiga pràcticament sofregit tot el pitxó, perquè si no el fetge se mos va sofregir massa, va pegar-nos els guitons en el que és la cassola, doncs per seguretat i per el tractament bo del producte anem a sofregir-ho pràcticament quan estiga sofregit tot. Doncs anem a aprendre a tallar el que és la verdura, anem a aprendre per els bolets i anem a tallar-los en làmines primetes. El bolet és un tipus de seta, és molt aromàtic i dona un caràcter molt especial als arròs de muntanya i d'hivern. Ara anem a donar-li el tractament a la carabassa. El primer que res és llevar-li el que són les semilles, les pipes. És una carabassa, autòctona de Llíria. Llevem tota la corfa, anem a fer-la
este producte, el que és la carabassa, ens va donar una dolçor molt bona a lo que és l'arròs i al mateix temps un color molt bonic. Quan ja tenim el pitxó doradet per una banda, li peguem la volta perquè se sofregisca per l'altra banda. Ara el que sí que anem a fer-li és, com havíem comentat antes, obrir un hueco en el centre i li vaig a incorporar el que és la morella, el cor i els fetges. Li peguem la volta, tirem una punteta de sal, el que anem a afegir-li ja són els bolets per a que vagin sofregint també. Un dia que han tirat ja els bolets, anem a afegir-li el que és la carabassa. Tot ben meneixaet. Anem a afegir-li unes herbes aromàtiques, que és la pebrella. Li han tirat la pebrella, tornem a manejar un poquet i anem a incorporar-li el que és la tomata valenciana madura rallaeta. I ara sí que anem a donar-li un sofregidet per a que elimine la poca acidesa que puga tindre. Anem a tirar una punteta de piper roig, sempre després de la tomata. Via que ja tenim este sofregit ben fet, el que anem a fer va ser afegir-li aigua. Aigua i donar-li molta canya de foc per a que m'emprenga a bullir. El que anem a fer és afegir-li el que és l'arròs de denominació d'origen València. I a continuació anem a afegir-li el que és la verdura. El garrofó tendre, també escaldat un poquet i l'hem pelat. I per últim, el que anem a fer va ser donar-li el toc de color natural del safrà i al mateix temps ens va donar el sabor peculiar que té el safrà. I el que és la cocció de l'arròs, com a qualsevol arròs, són els primers 5 minuts, donar-li una cocció molt ràpida per a que l'arròs m'emprenga a obrir-se, no a esclatar, sinó a unflar i m'emprenga a absorbir tot el que són els sabors. Molt bé, Joan, pues així tens l'arròs meloset de pitxó, boletus i carabassa lliriana. T'ha ficat ahí el coret perquè el degustes tranquil·lament, en bona companyia i bon profit. Moltíssimes gràcies. A tu, Joan. Quina oloreta més bona que fa. Això està per xuplar-se els dits. I ara tenim que buscar-li companyia a este gran plat d'arròs. Ha buscat un vi de Fontanars dels Alforins, de la bodega de Daniel Belda, i és un reserva de Shiraz. Shiraz és la varietat del raïm. Este vi és molt agradable. Té un poder, diguem que és un vi robust i té molt de sabor. Per a contrastar amb este pitxonet, que sabeu que és una carn que també té molt de sabor. Mos recorda un poquiu a regust de fruta roja i en una finura de madera un poquiu tostaeta i especià. Realment integrador. Che, que bo! L'arròs que ens ha preparat Juan a la taula de Llíria mereix que el tornem a veure. Primer ha daurat pacientment els colomins trossejats a poquet per a traure'ls tot el sabor. Després ha afegit els ceps i la carabassa i ha acabat el sofregit amb la tomaca ratllada i el pebre roig. Ho ha cobert tot amb aigua i ho ha deixat coure durant 25 minuts. Aleshores ha incorporat el safrà i el garrofó tendre, ha rectificat de sal i ha afegit l'arròs. En este cas, ha cuit l'arròs per a deixar-lo melós i ha quedat un plat d'allò més suculent. Una ampolla de Daniel Belda Shiraz de Fontanars dels Alforins ens ha donat l'equilibri perfecte per gaudir de l'arròs. Che, que bo!